Fa molts d'anys, però no massa, vivia al Cabanyal un xiquet que es deia Salvoret. Salvoret era primet, de pèl rull, molt despert i tenia 7 anys. Vivia en una casa al costat de mitja barraca, en un d'eixos carrers llargs que hi ha al Cabanyal. A Salvoret li fascinava la mar i somiava que era mariner, com son pare i el seu iaio. El seu pare va treballar a la mar fins que una tempesta d'hivern, d'eixes que sembla que tot el cel et va caure damunt, d'un colp de mar es va engolir la barca a la Grau i tots els seus mariners. I aquella desgràcia va fer tremolar tot el Cabanyal. La seva mare, Tonica, era pescatera. Cada dia s'alçava de matinada per anar a la platja a buscar peix fresc i amb les cistelles plenes agafava una tartana i se n'anava a vendre el pels carrers de València cridant «Boniques, mireu el que porte, peix de bolic, moll i lluç. Reina, que no em compres res?» I després, per la vesprada, tornava caminant a casa i si plovia, agafava el tramvia. Cada matí, Salvoret, amb la cara ben rentada, els cabells pentinats, les espardenyes netes i un xau a la mà, anava a l'asilet, que era com una escola on anaven els xiquets de menuts mentre les seues mares treballaven. I Salvoret dinava a l'asilet. Es passava el dia desitjant que foren les 5 de la vesprada. I sabeu per què? Doncs perquè el que més li agradava era anar a la vora de la mar. Per això, en eixir de l'asilet, anava corrent com un coet pel carrer cap a la platja. 4 travessies i ja estava en Doctor Lluc. Una més i ja estava a la llotja. I ja es podia olorar la mar i sentir les martellades dels calafats i el guirigall de les dones que apedassaven les veles i les xarxes. A la vora de la mar, Salvoret era feliç. I a la vora de la mar, entre dues barques, com cada dia, estava el tio Colàs, un vell mariner. El tio Colàs era corpulent i un poc renegó. La seva pell morena semblava rovellada pel salitre. Havia treballat sempre a la mar, tant se val que el sol caiguera de ple o que hi haguera una tempesta, però ara era massa vell i havia de guanyar-se el jornalet cosint xarxes i apanyant palangres. El tio Colàs coneixia 1001 històries, podia contar-ne de tots els colors, de tempestes i de boires, dones de 4 metres i de xarxes plenes de peixos. Coneixia la mar com si fora sa casa, mirava el cel, olorava el vent i deia «Avui cauran els esparrellons com a mosques». I dit i fet, i cedia els bolics eixien plens d'esparrellons. De vegades el tio Colàs fins i tot endevinava l'oratge. «Em sembla que avui en caurà una de bona». I al cap de 5 minuts plovia a bots i barrals. Salvoret l'escoltava i obria els ulls com si foren plats. El tio Colàs i Salvoret eren bons amics. El que més meravellava Salvoret, perquè era tot un espectacle, era veure com els bous traien els llauts de l'aigua. «Mira, tio Colàs, ja estan eixint els bous i ja han posat els parats». Salvoret es quedava bocabadat. Mirant com el bouer, assegut al cap d'un bou, dirigia la maniobra amb tanta solemnitat que semblava que les barques eixien a la processó. «Tio Colàs!» cridava Salvoret, posant-se de puntetes. «Jo també aniré en un llaüt, i més gran encara que ixe, i aprendré l'ofici com el meu pare i el meu iaio, i em guanyaré el ranxet, i amb els diners del jornal li posaré a ma mare una parada de peix al mercat del Cabanyal i... Para, Salvoret!» va dir el tio Colàs amb ixa veuota que tenia. «Però si encara no tens edat ni per a ser gat de barca, tu ja saps cordar-te les espardenyes. Xe, quina pressa que tens, esparrelló!» I Salvoret es preguntava què seria un esparrelló i què feia un gat en una barca, i va aprendre a acordar-se les espardenyes amb el tio Colàs. I igual que tantes altres coses que aprenia amb ell cada vesprada. Així, sense adonar-se'n, escoltant les seues històries, Salvoret descobria cada dia una cosa nova sobre el mar i sobre el Cabanyal. A la voreta la mar, a la voreta la mar, viu Salvoret, que té el monyo molt rotllet, que té el monyo molt rotllet.